Lleida Esportiu no va saber aprofitar l'entreposada dels seus rivals més directes i només va poder sumar un punt a casa davant el Gavà. Una decepció, ja que només queden 5 partits per acabar la temporada i es complica l'objectiu d'accedir al play-off. Un partit en què el Lleida no va trobar espais i Cravioto gairebé ni va actuar. Gustavo Siviero va qualificar el partit amb un joc molt gris per la falta de confiança dels seus jugadors. Pero lo cierto es que hicimos un partido gris, un partido demasiado gris para lo que pretendíamos conseguir y para lo que queremos alcanzar. Así que, bueno, tratar de recomponer, sobre todo la cabeza, porque me parece que el equipo hoy mostró un déficit de confiança. L'ocasió més clara de Lleida va ser al minut 90 amb aquest xut de Cristian Alfonso. La resta només van ser aproximacions sense cap risc. A la primera meitat el Gavà sí que va gaudir d'ocasions, però una altra vegada Álvaro Campos tornava a ser providencial. Diverses aturades del porter local van salvar a un Lleida amb poca fluïdesa i que no acabava de trobar el camí del gol. Va ser a l'últim quart del partit quan els blaus es van volcar a l'àrea rival, però els minuts anaven passant i finalment l'inicial 0-0 va ser definitiu. Veníamos de 3 partidos que no estábamos en el nivel, en un momento de la temporada que nosotros sabemos que es vital, los futbolistas a esos también lo sienten, dimes, diretes, un montón de cosas. Entonces lo que yo apelo a la tranquilidad, a la serenidad, al buen clima, al buen ambiente y tratar de empujar todos para el mismo lado porque estamos todos metidos en el mismo marco y con las mismas intenciones. Amb aquest punt l'equip es troba a 5 per poder disputar el play-off. És complicat però no impossible. De moment encara hi ha 15 punts en joc, però ara Lleida haurà de passar pel miniestadi, una cita difícil però vital.